Durante el siglo XIX y primer tercio del siglo XX, el denostado Borbón protegió a la incipiente y poco competitiva industria textil catalana aplicando unos aranceles aduaneros exorbitantes a los paños ingleses y flamencos. Una vara de paño flamenco pasó de costar 2 pesetas a costar 6 pesetas. Así, los paños catalanes, que costaban 5 pesetas, se podían vender al resto de España. Eso originó que a la lana y trigo castellanos que se exportaban a Holanda e Inglaterra les aplicasen los mismos aranceles y dejaron de venderse. Así, una fanega de trigo castellano pasó de costar 10 pesetas a costar 5 pesetas. Los catalanes compraban el trigo y la lana más baratos y los castellanos compraban los paños más caros. El resultado fue un empobrecimiento de Castilla y un enriquecimiento de Catalunya. Nos deben 3. Això és fals. Sense parlar-ne directament, l'autor es refereix a 2 grans tendències polítiques del segle XIX, el lliurecanvisme i el proteccionisme. Entenem per lliurecanvisme quan un estat pacta amb un altre el poder intercanviar mercaderies sense posar-se impostos mútuament. El proteccionisme, que és allò que fa referència al text, seria quan un estat decideix carregar amb impostos l'entrada de certs productes estrangers a fi d'afavorir-ne la producció local. Bé, el segle XIX espanyol va ser fèrtil en el debat entre els grans propietaris agrícoles, sobretot aristòcrates castellans, valencians o andalusos, que defensaven el lliurecanvisme, i, bàsicament, els industrials catalans, bascos i alguns valencians que defensaven el proteccionisme. Dit això, no ens hem de deixar despistar pel lloc d'origen d'uns o altres. Per entendre les conseqüències d'aquestes 2 polítiques enfrontades i el perquè de la situació geogràfica de la indústria a la península, cal tenir en compte que, primer, el lliurecanvisme beneficiava econòmicament els grans productors agrícoles, és a dir, els latifundistes, no ens enganyem. Els jornalers, els treballadors, el petit o mitjà comerciant o productor no tenien cap mena de benefici en què els latifundistes venguessin més o menys productes fora d'Espanya. Fins i tot, la pròpia manufactura resultava perjudicada per l'entrada lliure de producció estrangera industrialitzada. A més, tots sabem que aquests grans propietaris i senyoritos i els seus lacais, els cacics, mantenien la gent lligada a la precarietat, la misèria i la ignorància. Segon, la patronal defensora del proteccionisme certament no eren uns sants. Els obrers catalans i després també aragonesos, valencians i murcians, etc., que van anar arribant a Catalunya, treballaven sense descans, com animals, però tenien un sou. Joan Cortada, un autor avui dia reivindicat per l'unionisme, escrivia cap al 1860 sobre les classes humils a Catalunya. El catalán viste bien. No guisa su comida en una sartén, ni duerme sobre un montón de paja. Come todos los días su puchero, más o menos suculento, pero cubre su mesa con blanquísima servilleta. Cada persona come en su plato y con su cubierto, y toda la familia duerme en cama con su sábana y su frazada en el invierno. Una imatge molt distant de la que ens descriu, per exemple, Felipe Trigo a la seva novel·la clàssica Jarrapellejos. Tercer, el proteccionisme no protegia només la producció industrial catalana, sinó qualsevol producte espanyol. Repetim, que no ens confongui la procedència de la demanda. El text que rebatem, amb prou malícia, centra la qüestió en la producció catalana com si fos estrangera. En realitat, els burgesos catalans del segle XIX van ser actius participants en la construcció de la nació espanyola contemporània, creien en Espanya i treballaven per ella, i això malgrat el tracte vexant a la seva identitat catalana, els desenganys sovintejats i l'allau de crítiques cada cop cobrien la boca per elevar alguna proposta al govern de Madrid. Quart, cal tenir en compte que sense indústria no hi ha avenç tecnològic. Quin tipus d'avantatge hagués estat per a Espanya viure sols de l'agricultura, comprant tot producte manufacturat o industrial a l'exterior, qualsevol mena de tecnologia.
Un model com el del Marroc o els països nord-africans? Apa, noi! 5è. Ja és hora que parlem del tema dels latifundistes espanyols i la seva visió del món. De fet, de la seva por. En efecte, els seus polítics liberals espanyols del segle XIX tenien terror a la industrialització de l'Estat. Temien que els canvis socials que havia comportat a Catalunya s'estenguessin cap a Espanya. Llegim un dels seus portaveus que defensa la conveniència d'impedir el desenvolupament industrial perquè, llegeixo, «ese germen revolucionario que se abriga en los talleres llegará algún día a ser de fatales consecuencias para los pueblos manufactureros». Més tard, en els fets revolucionaris de 1848, portarien un altre autor castellà a felicitar-se de que a Espanya la indústria fabril no progressa i a proposar que seguís així. ¿Por qué no nos preservamos solos nosotros del torrente de anarquía y desorden que inunda hoy a las naciones de Europa? En fi, que la falta d'interès per la indústria dels poders fàctics espanyols a l'època és més que evident. Tots aquests punts ens serveixen per veure el poc rigor i manca de perspectiva del text que rebatem. Més i tot, afirmar que al sud d'Espanya o a l'interior no hi havia indústria potent perquè s'afavoria la indústria catalana no és cap argument. Seria com dir que a Toledo no tenen port de mar perquè a Ciutat de València van construir-ne un. És a dir, unir perversament dues coses que no tenen cap relació presentant-les com si l'una fos la causa de l'altra. En definitiva, un altre deute que els catalans no tenim. Aquesta era una mica més densa. Ens en queda una. Seguim.